El Partit Popular està jugant a un doble xoc amb les prospeccions petrolíferes. A cada lloc defensen una cosa. A Madrid continua el procés d'atorgar el permís a Cain Energy, mentre sí diuen que s'oposen. Volen quedar bé amb tots, volen quedar bé amb les petroleres i volen quedar bé amb la ciutadania de Castelló. I això no pot ser. Han de posicionar-se clarament d'una vegada per totes. Les declaracions que fan ací dient que s'oposen han d'anar acompanyades de gestions serioses amb el govern central per aturar les prospeccions. Si no, simplement són declaracions electoralistes.